Avui cuinarem un pastís de formatge. Comencem fent la massa. Triturem les galetes amb l'ajuda d'una picadora. Barregem les galetes amb la farina, el sucre, la mantega i l'aigua. Amassem. Estenem la massa a mig centímetre de gruix. Trucalem amb un aro. Coem la massa a 180 graus durant 6-8 minuts. Reservem. Preparem el farcit. Barregem el formatge amb el rovell, la meitat del sucre, la ratlladura de llimona, la sal i la farina tamisada. Perquè les clares montin més ràpid, afegim un pessic de sal. Quan comencin a estar muntades, afegim la resta de sucre. Afegim la mantega fosa a la barreja del formatge. I finalment, les clares muntades a punt de neu. Folrem els aros amb el plàstic i els farcim amb la massa. Coem a 160 graus durant 15-20 minuts. Deixem refredar el pastís de formatge a la nevera durant una hora. Decorem amb melmelades al gust.